És la imatge final de l'últim informatiu, l'últim programa en directe de televisió de l'Hospitalet. Després d'11 anys tanca el canal i l'equip de l'Hospitalet al dia va voler agrair així a la seva audiència, pronunciant-se en contra de la decisió de l'Ajuntament que deixa sense feina a 40 treballadors. Una decisió unilateral dels partits que governen a l'Ajuntament i contra la qual tots els treballadors d'aquest mitjà hem lluitat. Perquè creiem que la segona ciutat de Catalunya es mereix tenir la seva televisió i saber què passa i com s'està governant l'Hospitalet. I volem deixar una cosa molt clara. Al contrari del que se'ns ha dit i us han volgut fer creure, no som la contrapartida a les polítiques socials. No ho diem nosaltres, ho diuen els col·legis professionals i els sindicats. La tasca diària de tot l'equip d'informatiu sempre ha estat informar els hospitalencs del que passa a la seva ciutat, però aquesta vegada els protagonistes van ser els membres de la plantilla, redactors, tècnics, dissenyadors i presentadors d'altres programes. Doncs avui és un rodatge, però d'aquells de buscar-se la vida, que no tens cap entrevista pactada, no has quedat amb ningú prèviament. I d'aquests a vegades són els que són més complicats, però també d'alguna manera entres més en contacte amb la gent d'aquí de l'Hospitalet. Aquí en plató yo me encargo de las luces, de colocar las cámaras y luego en los directos de controlar las cámaras desde control. A l'últim Hospitalet al dia es va fer un repàs dels programes que s'han fet en aquesta casa durant més d'una dècada i també es va destacar el paper que ha tingut aquest canal com a mitjà de comunicació local, proveïdor de notícies i programes a la xarxa de televisions locals de Catalunya. El tancament de Televisió de l'Hospitalet no és un cas aïllat, ho han fet també altres canals. Una situació difícil per al sector que aquesta setmana ha analitzat el programa d'economia d'aquesta casa final de mes. 2, 1, dins. Molt bona nit. La ràdio i la televisió de l'Hospitalet tancaran d'aquí a un mes. Televisió de l'Hospitalet tanca. També ho ha fet Televisió de Mallorca i un dels canals de la televisió del Maresme. Gavà Televisió abandona la TDT per convertir-se en una televisió IP. Les administracions responsables dels mitjans públics al·leguen raons econòmiques, però alguns professionals discrepen. Una bona gestió hauria pogut salvar els mitjans que avui dia o tanquen o estan en quarantena. Televisió de Mallorca jo crec que el motiu real del tancament es perquè ha estat un mitjà incòmode. Aparte de que es la voz del ciudadano, es el principal medio de información de la ciudad. Todo lo que ocurra en la ciudad de Hospitalet, el ciudadano que vive aquí se va a enterar a través de los medios. Si quitas estos medios, pues pasarán muchas cosas dentro de la ciudad que el mismo ciudadano no sabrà. Des de la pròpia administració o des del mateix món local i polític no s'acaba de captar la importància de comunicació, de la comunicació i de la comunicació de més proximitat com un servei al ciutadà. Jo crec que aquest és un dels problemes, que tots plegats els polítics tampoc no ho tenen gaire clar, això. A banda, molts dels mitjans que es mantenen tindran retallades pressupostàries que podrien afectar els continguts i a les plantilles. Aquesta situació ha obligat a replantejar el model actual. Segurament en alguns casos es pot entendre que hi hagi d'haver recol·locacions de mitjans que s'hagin d'unir. En altres casos, o en situacions de ciutats importants, grans, com és l'Hospitalet, com pot ser Badalona, Barcelona de moment sembla que no afecta, que no es retalla el pressupost, costa més d'entendre, segurament s'hauria de buscar altres maneres de poder afrontar aquesta situació. La crisi està accelerant un procés de canvi del que ja es parlava fa uns anys. La diferència és que abans primava l'eficàcia i l'esforç per millorar la informació i ara prima l'estalvi.